Hola, és l'hora del contacontes per aprendre a imaginar. Avui us explico un conte on hi surten unes cabretes que viuen al bosc. Es diu El llop i les 7 cabretes. En una casa enmig del bosc hi viuen 7 cabretes amb la seva mare. Estan molt felices, però tenen un inconvenient, i és que molt a prop seu hi viu un llop. El llop tot el dia està rumiant com poder-se menjar a les cabretes. Un dia escoltant, va sentir a la mare de les cabretes que els hi deia: «Filletes, avui me'n vaig al mercat a comprar. Tanqueu molt bé la porta i no obriu a ningú fins que jo arribi». «Entesos, mare, no pateixis». I les cabretes es van quedar jugant a dins a casa. Al cap d'una estona, quan el llop va veure que les cabretes ja quedaven soles, es va acostar a la casa i va picar a la porta. «Qui hi ha?» van contestar. «Soc la vostra mare». «I ara? La nostra mare té la veu molt fina i tu tens la veu molt gruixuda. Ets el llop, vés-te'n ben lluny». I el llop, molt empipat, se'n va anar. Va sentir que les cols afinaven la veu i va anar a un camp de cols i se'n va menjar moltes. Al cap d'una estona va tornar a la casa. «Qui hi ha?» «Soc la mare». «Ui, sí que és la mare, obrim la porta». Però la germaneta gran els hi va dir: «Espereu, li direm que ens ensenyi la poteta». «Sí, ensenya'ns la poteta, per l'escletxa de la porta». Quan el llop els hi va ensenyar la pota, van veure que era negra com el carbó. «Vés-te'n, tornes a ser el llop que ens vols enganyar». I el llop, molt empipat, se'n va anar a casa del forner. «Dóna'm un sac de farina». I el forner, molt espantat, li va donar un sac de farina. El llop es va emblanquinar totes les seves potes amb la farina i li van quedar ben blanques. Llavors va tornar a casa de les cabretes i va picar a la porta. «Qui hi ha?» «Soc la mare». «A veure, ensenya'ns la poteta». I sí, li va ensenyar la poteta i van dir: «Sí, aquesta vegada sí que és la mare». I van posar-se a saltar i van obrir la porta. Però es van espantar molt perquè van veure que era el llop que les havia tornat a enganyar. Van començar a córrer per dins la casa i es van anar amagant, dues a dins d'un armari, les altres dues sota el sofà, una altra darrere la porta, una altra sota el llit i la més petita de totes, es va amagar dins el rellotge de paret. El llop se les va anar menjant totes i va quedar molt ple. Sabia que n'hi faltava una, però no la va trobar. Però li va donar igual, perquè estava tan tip que ja en tenia prou. Llavors se'n va anar a fer la migdiada sota un arbre al costat del riu. Quan la mare va arribar, va trobar la casa buida. «On són les meves filletes?» I va sortir la més petita de dins el rellotge. «Mare, sort que ja has arribat. Ha vingut el llop i s'ha menjat totes les meves germanetes». «No pateixis, vés a buscar unes tisores, fil i agulla». Se'n van anar a buscar el llop. Van veure que jeia sota un arbre. I la mare, molt a poc, li va anar tallant la panxa amb les tisores. Van sortir totes les cabretes molt contentes i els hi va dir: «Ara aneu a buscar pedres, les més grosses que trobeu». I els hi van posar a dins de la panxa i la mare, amb molt de compte, va anar cosint la panxa del llop amb el fil i l'agulla. Llavors
Van anar-se a amagar darrere d'uns arbres i van veure com el llop es despertava. Oh, quin mal de panxa que tinc! He menjat massa. Tenia molta set i va beure aigua del riu. I amb tant de pes va caure a l'aigua i se'n va anar riu avall. Des de llavors mai més es va saber res del llop i les cabretes van poder viure molt felices i molt tranquil·les. Espero que us hagi agradat el conte. Un petonet.